L'Institut Abat Oliva de Ripoll, amb l'acompanyament de la cooperativa Resilience Earth, ha engegat un procés participatiu per tal que alumnes, famílies i professors puguin idear un nou espai d'esbarjo al pati. Hem anat visualitzant en els darrers anys com sí que hi ha unes deficiències, no?, de l'hora de poder utilitzar aquest espai, i per tant, no?, va ser com un llum d'alarma de dir hem de fer alguna cosa, i per tant doncs ens hem posat mans a l'obra. El procés participatiu és perquè creiem profundament que la comunitat educativa ha de prendre part de les decisions i del funcionament del centre. Nosaltres estem convençuts que això serà una millora, perquè el pati ja no serà només un espai on sigui d'esbarjo durant 30 minuts, sinó que ja formarà part d'una manera de ser de l'institut i un nou concepte d'institut. Llavors, aquest espai ja estarà integrat com una aula més. De moment s'ha celebrat la primera trobada del procés, en la qual hi han participat els delegats dels diferents cursos. Pròximament s'incorporaran la resta d'alumnes, pares i mares i professors. Durant el primer canvi d'impressions ja van sortir propostes. Els nostres plans de futur, més o menys, serien afegir coses com més bancs, o sigui, que ens deixessin agafar pilota per fer una mica més d'esport en el pati, i, bueno, idees tipus això. I, sí, més espai per fer més moviment, llocs on assentar-se a l'hora d'esmorzar. Els alumnes sembla que estan engrescats amb el projecte i amb el fet que se'ls consulti. Al final som els que estarem més temps al pati i els que podrem disfrutar del pati més temps. El procés participatiu per decidir el nou pati de l'Institut tindrà una durada de 3 mesos i les propostes de millora decidides es duran a terme durant les vacances d'estiu.